Jo, quan era joveneta, era molt prima. Sempre he tingut més tendència a això. I en aquella època, la moda era la noia, aquells cànons que hi havia, la noia fortota, diguem-ne. Aleshores, jo tenia una tia que, sense cap mal ànim, pobreta, però que em va posar sobrenoms, no? Palillo, Sardina, Popeya, Olivia, Sacall, Caliquenyo. Clar, això són aquests missatges que sense malícia se'ns donen i va quedant. Allò va fent un marro, diguem-ne, que es va acumulant. I després ja, de més gran, clar, treballant i fent aquells musicals, a mi no hi havia manera d'engreixar-me i també arrossegava aquesta sensació de cames massa primes, d'estar massa seca, no? I aleshores sí que la primor em va durar, l'angoixa per estar massa prima em va durar fins ben gran, perquè, clar, pràcticament fins als 40 anys jo vaig estar fent molts musicals que això, clar, és que ho cremava tot. Per molt que mengés, ho cremava tot. Jo m'havia arribat a fer mal a l'estómac menjant, amb la meva inconsciència o ignorància, doncs, allò, quan no teníem la informació, doncs, menjant arrebossats, pensant que si menjava arrebossats m'engreixaria més. A veure, quan ets jove i, diguem-ne, la vida t'ha atorgat un físic agradable, un tipus proporcionat pel qual no has de treballar, pots menjar el que et doni gana, tot això, evidentment no farem victimisme d'això enfront a físics amb patologies, per exemple. Però això té els seus hàndicaps, també. I jo el prototip era rossa, llarga, bon tipus, als 20 anys, i aleshores, doncs, havies de lluitar amb uns prejudicis per això, no? La rubia tonta, no? O sense necessitat d'arribar aquí, és què vull d'aquesta persona? Mira, el primer que veig, no? Un físic. Doncs vull això a l'hora de treballar i ja està. Dius, home, jo puc oferir més coses. O, per exemple, en el món del cinema, les propostes que a mi em van arribar era al cap de 30 segons i havia d'estar nua. I després veies que el guió tampoc anava per un lloc i dius... Aleshores, jo, per exemple, en aquest sentit, no vaig voler... No em vaig sentir prou forta per ser instrumentalitzada en aquest sentit i superar allò, haver de treballar tant com per demostrar, doncs, mira, jo puc estar aquí nua lluint un tipus i després, a més, demostrar més coses. Em semblava que era una muntanya massa alta que havia de pujar per després anar a parar en un lloc. I no ho vaig acceptar, no? L'audiovisual darrerament està manant molt aquella pell tersa, aquell angular, que tot estigui al seu lloc i que siguis sensualment, anem a posar la N en lloc de la X, atractiva. I en una franja d'edat atractiva en aquest sentit. I ho dic ara, que tinc pràcticament 60, i ho deia quan tenia 20, No és allò, és que clar, com que ara ella li ha arribat, és que ja n'era conscient. I, de fet, com t'explicava, jo vaig patir l'assetjament per una banda, el prejudici per una altra per ser rosseta i bufoneta, i dius, ostres, expliquem unes altres coses, també. Jo puc explicar des d'aquell físic que tenia altres coses amb 25 anys, no? Més que al mirall, quan veig alguna foto, dic, qui és aquesta senyora? Perquè tu et quedes, tu et sents... No és que et sentis com quan tenies 30, però el teu riure, la teva gesticulació, tot això, aleshores, amb una foto sí que es fa molt evident que de cop i volta ets una senyora gran. Dius, ui, sóc una senyora gran. Un home de la meva edat pot ser molt atractiu. I a la meva edat les dones ja no resultem atractives. Jo respecto absolutament. No, això de parar-se... No, penso que la cirurgia plàstica, la cirurgia estètica, està molt bé que existeixi i cadascú ha de saber quins són els seus límits, què és el que necessita, què és el que la fa sentir bé. Jutjar els altres. A mi em pot semblar una companya o company ha entrat en una dinàmica que dius, ostres, és que...
no sé quina actriu era que deia que li hauria agradat tenir, una actriu d'aquestes de Hollywood, diu, m'hauria agradat tenir una bessona per saber com seria jo a la meva edat, perquè s'havia operat tant. I potser estic dient això avui i d'aquí 2 anys em trobeu operada, saps què em vull dir? Perquè jo no estic per sobre del bé i del mal i estic allà, ho tinc tot claríssim i tal. Jo tinc les meves pors, les meves inseguretats, com la majoria de persones probablement, i amb la meva edat, i dones, no? Per tant, tinc els meus dubtes de tot. De moment, prefereixo reconciliar-me amb l'Àngels que veig al mirall, que ha perdut físicament moltes coses i que espero que n'hagi guanyat d'altres, encara que no siguin físicament.